Se lo voy a decir. Ahora voy a poner un messenger, le diré que acabo de ver tu carnet a cambio de edito. Ya me puse las bambas. Sí, ya. Sí, ¿qué pasa? S'han de numerar i... Quin cotxe portes? Un Volvo de color granate. Per exemple, Alexis Plaza, que ha estat el primer en aparèixer aquesta tarda aquí. No ho sé, però jo crec que entre 3 i 4, jo crec que l'Agustí Benedito també les presentarà, les signatures, i espero que siguin totes bones perquè és bo que l'Agustí pugui ser-hi, no? I en aquest sentit content. I la gran incògnita és... Agustí Benedito, no? Saber si arriba o no arriba, perquè en les últimes hores semblava que sí, però que estava tan afregat que després dependrà de les validacions. Perquè recordeu que des del moment que es presenti uns 20 minuts... Sí, no? Ara estem a Plaça Espanya, però és que no les portem totes, portem una part només. Les estan comptant, estem allà. Passant els nervis. Les altres vindran amb moto, jo crec. D'estrès. Doncs no, és que no sé per quin número van, però no els hi falta gaire ja. Ara veig que marxen el Dani i el... No els hi falta gaire. On esteu? Ja esteu allà, no? Estic a Sants. A Sants? Sí. I què fas a Sants? Collons, van entrar per la carretera de Sants. Encara no has arribat? No. La incògnita és saber què passa amb Agustí Benedito. L'estàs portant, collons! Bona tarda. Acabes de parlar amb Agustí Benedito que li agafarà un cobriment, perquè està ara mateix nerviosíssim, perquè no sap ni tan sols si arribarà a temps al Camp Nou. Els nervis són considerables. Ara mateix està a camí del Camp Nou. Fa uns minuts estava a la plaça d'Espanya amb el cotxe. Imagina aquesta cua, clar, ha d'arribar al Camp Nou, ha d'arribar dins de la sala París, ha d'entregar les signatures. Quin és el tall en què li tanquen la persiana a les 9? A les 9 del vespre. Però si està dins de la sala París, si està fent cua... Home, imagino que si està entrant, si està accedint, doncs no li posaran cap problema. Ara mateix camí al Camp Nou amb els col·laboradors i amb només una part de les firmes. Aquesta és la història que hem de tenir ara mateix present. I l'altra part? Només una part de les firmes, les altres estan a la seu d'Agustí Benedito, a la plaça Sant Jaume. Juguen amb foc. I és que les estan comptant, les estan ordenant, per tant, ara mateix des de la precandidatura d'Agustí Benedito... Avui començarà ja el procés de validació de firmes, un procés que s'acabarà dijous a la nit quan es proclamin els candidats. I la Junta Electoral ha anunciat que només permetrà un interventor per precandidatura durant les validacions. El Lluís ha sortit fa 5 minuts, bé? Fins a 2.500. Vale, ara surt el mainat. Jaume sempre. No veig el burro, tio. Hòstia, quina candidatura, mare de Déu. Vinga, doni la petita, tu, va. Segur que són 5 anys. Sí. Aquesta. Espera que surti per... Sí. Però no ho veig. Sí. Para com va això, ara? Hem d'esperar que surti. Ara mateix el tindrem en directe, Agustí Benedito, sisplau. Un moment, sabem que falten poc més de 5 minuts perquè hagi de presentar les signatures. Al final, ja parla el travesser. Encara queden 5 minuts. 2.708 són les signatures que al final presentaran? No, seran més, seran 2.850. Crec. Enhorabona. Molt bé, gràcies. No podeu per què parlen. Yo creo que las firmas no son significativas. Yo tengo que decir que hay mucha gente que yo conozco que ha firmado incluso por Sandro Rosell, que no tengo claro que al final lo voten. Y por tanto, la hora de la verdad es la que llegará el día 13 de junio, que es cuando el socio, de forma absolutamente anónima, decidirá su voto. El domingo 13. Es decir, a partir de hoy...